Hola, què tal? Com esteu? Després de molts i molts dies us porto un nou vídeo d'una recepta que us deixarà bocabadats. És una recepta molt i molt fàcil amb només 3 ingredients. Precalentem el forn durant 12 minuts. Ara sí, continuem amb els ingredients. 160 grams de crema de xocolata, 160 grams de farina i un ou. El primer que farem serà posar l'ou amb la crema de xocolata i tot seguit hi afegirem la farina. Ara toca barrejar-ho tot bé fins que quasi no es vegi la farina. Tot seguit, agafem el porró i el que farem serà aplanar la massa de les galetes. El que hem de fer quan ja tinguem la massa aplanada és agafar una cullera, agafar un tall de la massa, fer una bola i quan ja tinguem aquesta bola, aixafar-la com si fos una galeta. I si a la tele hi ha màgia, a Frade TV també, i us ho volem ensenyar. Mireu, passarem les galetes d'aquesta safata a la safata del forn. Després d'aquest truc de màgia, el que farem serà posar les galetes al forn a dalt i a baix, 180 graus i durant 13 minuts. Un cop acabat el temps, les traiem. I ara sí, un cop ja estan fetes, ja ens les podem menjar. Per tant, bon profit! Esperem que us hagi agradat molt aquest vídeo i esperem també que impressioneu la vostra família amb aquesta gran recepta. Que passeu molt bona Setmana Santa!